Francesc Boya, has estat diputat del Parlament de Catalunya, has votat i has creat la llei de l'occità aranès en Aran. El recurs que hi ha hagut del governament de Zapatero ha estat criticat pel PSC i per Unitat d'Aran. Podries explicar de les petites raisons d'aquesta contradicció? Bé, no hi ha contradicció, senzillament les causes s'han d'explicar com ha estat aquest procés. En Parlament de Catalunya hi ha hagut els partits que donem suport a la llei, d'Auti que no, que era dreta del Partit Popular i de Ciutadans, i en son moment aquest mateix partit sigueren els que iniciaren una creuada contra l'Estatut de Catalunya. En aquella creuada, que sigui en forma de recurs contra l'Estatut de Catalunya, aquí arriba una sentència del Tribunal Constitucional en què el terme preferent s'interpretava com a un terme de jerarquització i a dir de dar prioritat a una llengua oficial sus les altres. Per tant, en el procés de discussió de la llei de l'occità, que sigui posterior ja d'aquesta sentència de l'occità, sabérem que la utilització del terme preferent era un terme que era estigmatitzat, que era marcat per la sentència constitucional i per tant que avui és risqui. Per tant, efectivament, les notícies han estat dolentes en sentit que en compliment d'aquesta sentència hi ha hagut el recurs de l'Estat. Nosaltres pensam que hi ha un recurs que no calia, que era innecessari, perquè el terme preferent en una llengua com l'aranès està a l'agents d'una excepció que el propi Tribunal Constitucional reconeix. És a dir, el Tribunal Constitucional diu que el terme preferent no pot ser utilitzat per jerarquitzar les llengües, i en canvi dic que podem utilitzar el terme preferent quan parlam d'aquelles polítiques positives que s'han de superar situacions històriques o socials que han perjudicat a una determinada llengua. Per tant, hi ha una discussió, se sabó, molt jurídica, que de cap de manera arture el conjunt de la llei. És a dir, que la llei en aquest moment, tret d'aquells 4 articles on s'utilitza el terme preferent, doncs se pot continuar desplegant, i el que jo he reclamat en aquest moment, i que després d'un any de que s'ha aprovat aquesta llei, no se pot dir de sonque que tota la culpa la a Madrid, sinó que la Generalitat de Catalunya i el Consell General d'Aran han de metre en marxa totes aquelles polítiques que se prevenen en la llei i que encara no s'han desplegat. Per què? Perquè el problema de la llei, és veritat que era qüestió o era discussió sobre la preferència de la llengua pròpia sobre les altres llengües, és una discussió important, però en aquest moment estem en una situació tan greu que el que hem de veure amb més urgència és que el malalt no se mos morisca, és a dir, que no li tallen l'oxigen. L'oxigen vol dir aportacions econòmiques que permeten als professors, a l'escola, a haver llibres de qualitat, a haver recursos a poder impulsar polítiques positives en favor de la llengua, i per tant, el que jo he reclamat és no refugiar-nos en aquesta discussió que és eminentment de caràcter jurídic, de no avançar en totes aquelles polítiques que podem, que hem de, i que de cap de manera el recurs ens impedís d'elles. Jo molt me temi que el que succeirà i que el Tribunal Constitucional en aquest moment dirà que en l'article 2.3 el terme preferent no se pot utilitzar, tampoc se pot utilitzar en l'article 11, en canvi sí se pot utilitzar en els altres articles que són concernits i que calerà canviar el vocable preferent per a llengua d'ús habitual, que hi ha una llengua que en aquest cas sí el Tribunal Constitucional, un terme que el Tribunal Constitucional accepta parlar d'aquesta normalitat d'ús de la llengua en una institució, en escola o en la vida social. De la mesura où és un atac bàsicament lingüístic, penses pas que és també un atac polític per emplenar els mitjans d'un problema que no és pas un problema? Jo penso que no, és a dir, inclús diria que si sigués a tau podríem estar satisfets que el gran estat espanyol se revira a atacar una petita llengua en Pirineu, és a dir, cregui que no hi ha cro, cregui que aquesta és una dinàmica que entra l'agents d'un procés en què el que no ha hagut
l'estat espanyol, el govern de l'estat espanyol, recurs, i a dir, de reflexes suficients, tenudes en compte que l'impuls d'aquest recurs era un impuls que le desprestigiava més que hi ha altra causa. Per tant, aquí hi ha hagut una manca de reflexes. És veritat que des de Convergència i Unió, especialment des de Convergència Democràtica, se pretén dir que la dreta i l'esquerra són iguals en les qüestions referents a la llengua. Jo penso que no. És a dir, penso que en aquest cas qui ha impulsat la llengua ha estat un govern d'esquerres en Catalunya, és a dir, ha estat Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya i el Partit Socialista. No s'havia fet una llei de l'occità en 23 anys de governs de dreta nacionalista en Catalunya, i per tant, l'altre dia s'aprovà una resolució de defensa de la cultura i de la llengua, i sigueren aquests partits que impulsaren la llei, i no hi sigueren el Partit Popular ni Ciutadans, i per tant entenc que hi hagués un error de govern, un error per manca de reflexes, però no hi ha en absolut una voluntat manifesta contra la nostra llengua o la nostra cultura. És a dir, en el moment en què el Partit Socialista triga un aranès tan atat senat que hi hem en cas, és a dir, a poder defensar en occità els plantejaments que jo pugui haver en Senat espanyol, és obvi que no hi ha voluntat d'anar contra aquesta llengua, perquè si no és evident que ells saben de la meva trajectòria en Parlament de Catalunya i la meva posició no va canviar de lo que ha estat en Barcelona a lo que serà en Madrid si que sou elegit senador en les pròximes eleccions pel Partit Socialista. Anem passar a la frontiera. Les reaccions que hi ha hagut de l'altre costat de la frontiera per rapport a aquell petit mot a propos de la llei de l'occità aranès en Aran, est-ce que són des reaccions que vous han interessat? Est-ce que són des reaccions que vous ajudent a mieux vous défendre? Penso que és absolutament necessari que hi hagi una unitat d'acció entre els occitanistes i els aranesos. És important que hi hagi una voluntat de consens entorn de l'impuls de la llengua, que poguéssim amiar a terme accions conjuntes, i sobretot en aquest cas és que hi ha responsabilitats institucionals. Nosaltres querem en el moment que siguem en Consell General d'Aran que treballen per poder constituir aquella autoritat lingüística i tots aquells organismes que defensen la llengua, que la treballen des del punt de vista científic i que sobretot la divulguen, en divulgació en conjunt de la societat occitana. Vol dir que el 31 de març a Toulouse hi haurà unitat d'Aran present? Ben segur, jo he anat a totes les manifestacions en favor de la llengua, per tant hi seré també en aquesta, i la meva procedència no hi ha altra que la militància en favor de la cultura i de la llengua, per tant aquells són els meus orígens, en plus m'han portat a la política, però és evident que no pensi de cap de manera desbrembar els reics.